fins aquí la nostra trobada d'enguany. Però abans d'acabar, volem donar les gràcies al nostre grup de músics que també ens han acompanyat. Un fort aplaudiment per a tots ells. També volem donar el nostre agraïment a l'Ajuntament de Benicarló i a les regidories de Cultura i Turisme per fer possible avui aquesta trobada de grups i danses infantils. Ara demano la presència a l'escenari de la nostra presidenta Remedios Gudiel i de la dama 2017, Palma Fabregat, i de la dama 2018, Alba Rivera.